Sí que rebenta. No, sí que senyor, si ve cap aquí. ¿Qué cosa, tío? Dios, que ve cap aquí. Que sí, tio. No has tancat bé. No, els collons. Joder, només tanca s'inflava. Espera't, colló. No, que surt el fum. Que fa... Sent després fum. Escolta, No. no has tancat bé, gordó. Joder, però s'ha fumat. Joder, és el xal fumant que fa. S'està menjant això. Jo t'he dit que ficassis xuscos de... Joder, algo falla, tío. Ara tinc ganes de una bomba, eh?